yeah. 내가 만든 쿠키 너를 위해 구웠지 But you know that it ain't for free yeah. 내가 만든 쿠키 Jo, després d'actuar, vaig tenir que sortir corrent perquè estava plorant ja perquè m'havia equivocat al principi i al final m'havia equivocat. Llavors jo em vaig sentir molt malament perquè Cookie ho teníem superbé, havíem assajat molt i em sentia culpable perquè pensava que per la meva culpa, ja ens puntuarien molt malament i no podríem pujar la nostra puntuació, que estàvem últims en l'últim capítol. També sabíem que aquest dia era important per nosaltres, sí, i que hem assajat molt i els outfits que eren bastant guais. La idea era com una galeta una mica amb els marrons i tal, però després perquè no sigués com tan monocromàtic vam agafar els blaus, tot i que, al final va haver uns canvis de vestuari d'últim moment, però tot va anar rodat, o sigui, va quedar bé i tot. I també era una presentació diferent, que ningú encara havia ballat a les grades i amb el banc, que el banc també, no sé si algú ha vist el vídeo original, són 3 bancs i això s'ha hagut d'adaptar en aquestes dimensions i tot. O sigui, hi ha treball darrere també d'adaptar una coreo que potser no era per fer-la aquí o a cap lloc, perquè és molt difícil tenir 3 bancs disponibles per ballar, jo què sé, enmig de qualsevol lloc. I crec que ens vam saber sortir molt bé. I que el més important és que és una cançó que ens agrada moltíssim, que la portem escoltant en repeat des que va sortir i ja està, que ho vam passar superbé. Honestament, en comparació amb l'anterior programa, m'ha impressionat, s'ha superat. M'agrada molt la performance en general, la veritat, m'agrada molt. A mi m'ha agradat molt perquè heu connectat amb nosaltres, amb el públic i sobretot entre vosaltres, que és el punt fort. Hey, 아까부터 널 봤어. Estem supercontentes i agraïdes pels 2 punts que ens ha donat els altres equips, els nostres companys. Creiem que ha sigut un acte d'acompanyarisme, ja que com anem últims crec que ens han volgut ajudar d'alguna manera i això estem supercontentes i de guanyar el programa també, ja era hora. A partir d'ara, abans de la classificació, podreu donar un vot a la banda que vulgueu. El nostre punt és per Ion. El nostre punt és per Ion Unit. Molt bé! Tenint en compte el vot del jurat, el del públic i el de les bandes, és... Ion Unit, amb un 17,63. El què? No havíem perdut l'esperança. Sabíem que aquest moment arribaria. Hem treballat moltíssim. I com manejamos eso, com gestionem la situació, perquè ens costa molt de vegades, però al final ho sabem gestionar bé i confío mucho en nosotros, ¿vale? No sé cómo decirlo. No, que jo crec que l'actitud és com el més important i crec que ho estem portant superbé. Sortim sempre del plató amb ganes del programa següent, de donar-ho tot al millor de nosaltres i creiem que això ajudarà d'alguna manera.